Qui som els valencians? Les terres que avui reconeixem com a valencianes han sigut poblades durant segles per diverses cultures i civilitzacions. Ibers, romans, àrabs, jueus... El pas d'esta gent s'havia de notar i, de fet, formen part del llegat històric del que avui som. Una terra de llauraors, músics, artesans i mestres. Una terra d'horta, mar i foc. Diuen que són valencians des de fa 8 segles, quan es creà el Regne de València entre 1238, ja sabeu, 9 d'octubre, Jaume I i tot això i allò, i 1305. Com podeu veure, pràcticament amb les mateixes fronteres que ara. La llengua que parlem, el valencià, també prové de l'edat mitjana, producte de la societat que poblà el regne. Un barrejat entre una majoria de catalans, entorn d'un 65%, i aragonesos, al voltant d'un 30%. Saps que algunes persones defensen encara que el nom Regne de València hauria de ser l'oficial? Parem el carro un moment. Segur que heu sentit parlar alguna vegada del conflicte identitari dels valencians, que si blavers, que si catalanistes... Això avui en dia sembla que està superat, però alguna cosa queda, i per això anem a tractar d'explicar les diferents sensibilitats dels valencians a l'hora de definir-nos. Per alguns, ser valencians es redueix a ser espanyols i no ser catalans. És el corrent conegut com blaverisme i va néixer a la transició, de la qual parlarem després. La base del seu pensament és el rebuig de tot allò català. Neguen que el poble valencià es formara al segle XIII amb catalans i aragonesos. Rebutgen que el valencià i el català siga la mateixa llengua. Inclús han fet una ortografia i una gramàtica paral·leles a les oficials del valencià actual. Fins ací clar, no? Tornem a l'edat mitjana. Després de segles de dominació islàmica, a la península ibèrica es formen diverses corones cristianes de les quals som hereus. Les de Portugal, Castella, Navarra i Aragó, que era l'única que tenia diversos regnes i principats amb lleis i institucions pròpies. Catalunya, València, Mallorca i la mateixa Aragó. En el segle XV, la ciutat de València era massa. Es va convertir en una de les metròpolis més importants d'Europa. A finals del segle, després del matrimoni de conveniència dels reis catòlics, les corones de Castella, Navarra i Aragó s'uniren en una mateixa dinastia, encara que els diferents territoris continuaren mantenint la seva diversitat i autonomia. Fins a 1707 tingueren unes lleis pròpies, els furs, que aprovaven les seues corts, amb la intervenció de les elits del regne. Per entendre el que va passar en 1707, hem de rebobinar un poquet, només 7 anys. En 1700, Carles II morí sense fills i poc després s'obrí un conflicte successori per ocupar el tron de ferro de la monarquia hispànica entre França, que donava suport a Felip V de Borbó, i el Sacre Imperi Germànic, la corona britànica i els Països Baixos, que promovien a Carles III d'Àustria. La major part de la corona de Castella es mostrà partidària del primer i la major part de la corona d'Aragó afavoria el segon, produint-se una guerra civil. Al Regne de València s'enfrontaren els botiflers, partidaris del Borbó, contra els maulets, persones de tots els estrats socials amb una important presència de les capes populars. En resum, guanyà el Borbó i les lleis i institucions pròpies d'Aragó, Catalunya, València i Mallorca quedaren totalment abolides entre 1707 i 1716. En aquest moment, Espanya va començar a ser governada des de la Cort de Madrid amb una visió centralista. Saps que per a una part dels valencians el 25 d'abril de 1707 és una efemèride tan important o més que el 9 d'octubre de 1238? El 25 d'abril es commemora la data d'una derrota, la batalla d'Almansa, on les tropes borbòniques derrotaren les austriacistes. Això seria el preludi de l'abolició dels furs de València. Parlem ara d'aquells valencians que pensen que tenim una identitat pròpia, singular i diferenciada de la castellana. Este moviment és molt divers i aglutina nacionalistes i independentistes. Així hi ha diversitat a manta. Alguns no posaran en dubte que som valencians i espanyols. Altres pensaran que som més valencians o sols valencians. Inclús hi haurà qui pensa que formem part d'un marc territorial basat en una unitat lingüística anomenada Països Catalans. Les seues principals preocupacions són la pèrdua d'autogovern i la castellanització que es produïren des de 1707. Defenen la llengua com a element essencial de la cultura. Inclús els indepes proposen altres distribucions territorials o símbols.
El nacionalisme i l'independentisme valencians tindran un auge als anys 70 i durant la transició es liarà parda amb les opcions més espanyoles i regionalistes castellanitzants. I tornem al passat, continuem el fil. A la primera meitat del segle XIX començà a construir-se l'estat-nació espanyol mitjançant les primeres constitucions liberals. El territori es dividia en 52 províncies, tot governat des de Madrid. A finals d'aquest segle, els territoris més forts històricament i en cultura pròpia diferent de la castellana, com Catalunya i les províncies basques, fartes ja reclamaren un canvi a través de la cessió d'autonomia per governar-se. Més tard, durant el primer terç del segle XX, ja estem al segle XX, també ho reclamaren altres territoris històrics, com el valencià. Ja en la Segona República, als anys 30, es concediren estatuts d'autonomia a Catalunya, el País Basc i Galícia, i es posaren en marxa avantprojectes per a les autonomies d'Aragó, les Illes Balears i el País Valencià. Però la Guerra Civil llançà tot això per terra. La victòria del franquisme tornà a centralitzar el govern i a reprimir tot rastre de singularitat identitària que no fora espanyola. Amb tot, durant la dictadura, gràcies als moviments de l'oposició, es va creant una mobilització per l'autonomia i l'Estatut que unirà els valencians. Els valencians units. Sí, això és de veres, va passar. Però no va durar massa. La unitat que reclamava un estatut per als valencians es va trencar per la denominada Batalla de València, creada per la dreta espanyolista, introduint les tesis de l'anticatalanisme i afavorint el blaverisme, amb la qual cosa es trencaren tots els consensos. I en això tingueren molt a veure els partits de Madrid, que no acceptaren el pacte dels valencians plasmat al conegut com Estatut de Benicàssim de 1981. Escolta, que no tots són festivals de música a Benicàssim. Al Congrés dels Diputats es canvià la bandera d'una senyera nova que conjugava totes les tendències a la senyera coronada tradicional i el nom del territori, de País Valencià a Comunitat Valenciana. I així arribem al present. Podem dir que avui en dia el debat s'ha traslladat dels símbols a temes com la promoció de la cultura i tradicions, la relació amb l'Estat o el finançament. Este últim és un tema que porta cua. Som l'única autonomia que, tenint una renda per càpita inferior a la mitjana, dona més diners a l'Estat que en rep. No ixen els comptes. Als últims 13 anys, els valencians han rebut 1.000 milions d'euros anuals menys que la resta d'autonomies. Representem més del 10% de la població d'Espanya i només s'inverteix així un 6% dels diners de la caixa comuna de tot l'Estat. Malgrat velles i noves discrepàncies de si la paella porta o no cigrons, construir el futur depèn de nosaltres, de posar en valor una terra banyada per la mar Mediterrània i els nostres rius, amb una posició al món privilegiada pel que fa a clima i natura. La Font Roja, la Calderona, la Serra d'Aitana, Mariola, les Illes Columbretes. Caldrà mirar al món amb perspectiva, com muntats al Penyagolosa, i amb perseverança, com el massís del Montgó o el Penyal d'Ifac. Som un poble que riu i balla a les seues festes, als camps de l'interior i a les nostres platges. 34 comarques, 542 municipis de valencianes i valencians per decidir no sols qui hem sigut o qui som, sinó qui volem ser en el futur.